Moltes vegades no sabem com tractar les persones amb gran discapacitat i aquestes persones, evidentment, necessiten una bona qualitat de vida. Per això avui parlem de l'estimulació basal, una eina, una manera de cuidar les persones que segur que dona aquesta qualitat de vida. Com ho tenim tot preparat, doncs, comencem. Atendre adequadament a la persona amb discapacitat implica saber entendre quina és la seva demanda principal, L'estimulació basal és un concepte que pretén donar suport, acompanyar i facilitar el desenvolupament global de persones greument discapacitades. Aquest concepte parteix de la idea que, tot i poder tenir greus limitacions, són possibles i tenen sentit nous processos d'aprenentatge. Els pacients amb baix nivell de consciència són estimulats en tres àmbits de percepció, somàtic, vestibular i vibratori. Doncs per al programa d'avui, per parlar de l'estimulació basal, ens acompanya l'Anna Esclusa, modeladora pedagògica, formadora de basal stimulation, que ens donarà una visió molt àmplia del que és l'estimulació basal. També ens acompanya la Miriam Sorribas, la Miriam Sorribas, neuropsicòloga de la Fundació Vella Terra i coordinadora del projecte de vida de la residència i centre de dia Sant Martí. També la Montse Bolic, auxiliadora de geriatria, gericultora amb 25 anys d'experiència. Avui ens acompanyen un grup d'amics i amigues del barri de Can Boada, que a la segona part segur que ens diran moltes coses i segur que també aportaran el tema d'avui. Primer de tot, Anna, l'estimulació basal és un concepte que pretén donar suport, acompanyament, facilitar el desenvolupament global de les persones greument afectades amb alguna discapacitat. Això va començar més o menys als anys 70 a Alemanya. No? Ampli-nos una mica més la informació de què és l'estimulació basal. Bé, com tu molt bé deies, és un concepte per donar suport, per acompanyar el desenvolupament de les persones. Andreas Fröhlich, que és el pedagog que la va crear, la defineix com una forma de facilitar que dues persones puguin trobar-se, de crear una trobada entre dues persones, que això de per si ja pot ser difícil a vegades, i si a més a més tens dificultats per percebre, mm -hmm. per moure't, per comunicar-te, si tot això es dona al mateix temps, les possibilitats d'arribar a aquesta altra persona encara són molt més limitades. Mm -hmm. Llavors, diguéssim que la persona amb aquesta gran discapacitat es pot quedar com una mica tancada amb tot Enllara. el seu... Exacte, el seu potencial per treure i qui s'hi vol relacionar no sap tampoc sovint com fer-ho, no?, per poder arribar amb ell o amb ella. Clar. Això és un concepte que Frölich ja el va començar a aplicar amb nanos amb una pluridiscapacitat uh -huh. i a Alemanya va haver-hi una infermera que es diu Christel Winstein, que ella va veure que aquest concepte era perfectament aplicable a altres persones en altres situacions vitals molt complicades. Sí, perquè aquí va adreçar l'estimulació basal a totes les persones amb gran discapacitat. Sí, qualsevol persona que tingui una gran discapacitat o estigui en un moment vital delicat, per exemple, o en eh, una unitat de neonatologia, en un recent nascut, en un nano que neix en prema, un prematur, se li pot oferir no, eh, formes d'apropament i de posicionament i de canvi de bolquers que siguin basals, clar. però després, al llarg de la seva vida, poder ja no necessita més. Clar, clar, no? en aquell punt puntual. I Exacte. què aporta concretament a la gent gran l'estimulació basal? a la gent gran eh, la Basal va dirigida sobretot a aquelles persones que estan en un mm -hmm. procés de demència, de deteriorament cognitiu, Clar. i és una forma per ajudar la persona a m'ho en a mi mateixa, em situo altra vegada en el, meu, en el meu cos, corporalment jo sé on estic, perquè a vegades mm -hmm. quan el cervell comença aquests processos de deteriorament hi ha persones que s'aixequen, se senten, s'aixequen, se senten, mm -hmm. no saben massa bé físicament on són, Clar. o quan se les giren al el llit, ostres, s'espanten perquè és com una pèrdua d'òpçala. Uh -huh. no? Llavors és, t'ajudo, no? eh, utilitzem el teu cos perquè tu puguis saber on és i puguis orientar i comprendre, uh -huh. totes les persones que s'apropen a tu i totes aquelles activitats que se t'ofereixen, uh -huh. ja sigui una dutxa o ja sigui compartir una cançó. Clar. Eh? És en qualsevol àmit de, la, de, de la vida, no? qualsevol àmbit de la vida... Exacte. que puguem utilitzar l'estimulació basal. A nivell, a nivell neurològic, quins canvis podem observar les persones que estan aplicant aquest mètode o que potser l'han aplicat ja? Mm. Sí, intentaré explicar-me d'una manera que s'entengui, perquè manera. evidentment doncs, hi ha conceptes molt tècnics, eh, però el que pot estar succeint dintre del, del sistema nerviós és que d'alguna manera quan una persona està rebent un, un apropament des del punt de vista d'estimulació basal és que està entrant aquell, aquella comunicació, aquella percepció, el que, el que la persona rep està entrant en competència amb altres, probablement amb altres estímuls que no, són, no, son, no li són favorables i que tenen a veure amb la malaltia que està patint. No? Llavors, aquí el, el cervell, que és un òrgan que sobretot el que li interessa és sobreviure, es queda sobretot amb la part que li és més beneficiosa. Per tant, doncs el, que, el que sí que s'ha vist amb altres eh, alternatives i amb altres eh, situacions o amb altres tipus d'intervencions, que això no és ben bé una intervenció, eh? Eh, eh, però que el que sí que pot, pot estar passant és que hi ha un, uns aspectes del cervell que la, el que permet la, la intervenció en estimulació basal és que aquests, aquests aspectes estiguin més alerta. La, permet que la persona estigui més orientada, permet mm. també doncs, que sigui més capaç d'entendre de, qui és ell, quina és la està, seva potser, identitat, no? on està, mm -hmm. i en quin entorn, entorn, i què en puc beneficiar d'aquest entorn. Clar, perquè quines àrees afecta això del cervell? No podem localitzar, doncs, no ho podem trobar. ho Sí, podria afectar tota la part... Bé, bueno, diem que nosaltres, quan, quan sentim o quan rebem estímuls que són dolorosos, mm -hmm. té, afecta la part que té a veure amb l'alerta, no? De fet, quan tu tens dolor, no pots deixar de pensar en el dolor i no pots pensar en una altra cosa, no pots atendre una altra cosa que et passa al teu voltant. Mm -hmm. no? Per tant, l'atenció la té captada, la té segrestada, tota aquesta Clar. part del dolor. No? Després té també molt a veure amb l'orientació mm -hmm. i també té molt a veure amb una cosa que nosaltres en diem control executiu, que és allò que fa que tu puguis resoldre qualsevol conflicte o una situació que sigui conflictiva per tu. Mm -hmm. Això el dolor ho bloqueja. Clar. Per tant, quan nosaltres i segurament tots ens hem trobat, eh? quan nosaltres tenim dolor i hi ha moltes situacions de la vida diària que ens ofereixen doncs, relaxacions, meditacions, el que realment estàs fent és distreure aquest dolor. Distreure. Exacte. De Desbloquejar una miqueta, no? Exacte. Llavors, quan tenim l'estimulació basal, com, com... Com actua el cervell? Què és el que fa? Aquest desbloqueig, potser una miqueta? Sí, sí. El que deduïm que uh -huh. pot fer, perquè això no, no ho hem pogut demostrar, el que, sí. el que es necessitaria doncs, és fer una ressonància no? en moments en què la persona està rebent no, aquesta situació, però el que deduïm és que està desbloquejant, desbloqueja aquesta, aquesta part del dolor i llavors ens permet que la persona pugui concentrar-se en ella mateixa. En primer uh -huh. lloc, pugui percebre i pugui estar atenta al que tu li estàs oferint i, i entendre en quin moment i en quina situació es troba. Vale. Per tant, el que deia l'Anna abans, no es pot beneficiar de, molt més fàcilment de qualsevol estimulació que li arribi. Molt bé. Aquí fa uns mesos vam estar parlant l'atenció centrada a la persona. És una altra de les eines molt importants doncs, perquè les persones amb discapacitat puguin estar més, ates, més ben ateses. On, on entraria també aquí l'estimulació basal dintre de l'atenció centrada a les persones? És important, també, no? Uh -huh. Sí, eh, entenc que l'estimulació basal és un tipus d'atenció centrada en la persona. Uh -huh. Aquesta manera de... Eh, el que hem d'observar primer és què necessita, qui tinc davant i entre tots mirar quins recursos s'han de posar al servei i a la disposició d'aquesta persona, mm -hmm. amb la peculiaritat que la basal està centrada, com te deia abans, sí. en l'esfera corporal. Mm -hmm. no, hi ha una, una frase molt, molt important amb estimulació basal que és el meu cos és el punt de partida per la meva orientació. Clar. Jo m'oriento en persona, espai i temps a partir de la meva consciència de cos, llavors mm -hmm. les intervencions que es fan en basal són corporals. És a dir, a través de la paraula Poca cosa farem perquè va dirigit a persones mm -hmm. a les que les paraules ja no els hi arriba massa o millor si sí que et contestes i et diuen sí, sí, vale, tu li pots dir Vina Maria i la Maria et diu sí, sí. Però no no hi ha no, aquest llavors, punt de, de consciència de comunicació. Clar, com li puc fer saber a la Maria vine, d'una altra manera? Doncs tindrà que veure amb el contacte, tindrà clar. que veure amb el moviment. Llavors Som aquestes eines més físiques no? per poder arribar a aquest llenguatge. Per mi la diferència seria que Basal utilitza aquestes eines més corporals mm. per arribar a l'altre. Molt bé. Uh, Montse, 25 anys treballant en el món de la geriatria, uh, no cal dir que evidentment t'agradava la teva feina. Qu Quina era la teva feina? Quines eren les teves tasques dintre d'aquest món? A veure, era l'assistència, diguem, en l'ajuda a les activitats de la vida diària. Uh -huh. És a dir, la gent amb grans discapacitats doncs, necessiten ajuda per tot, no? Clar. Vull dir, des de rentar, vestir, alimentar... Aleshores, una mica, doncs, bueno, hi ha diferents nivells també mm. de dependència, però bàsicament, una mica, a mi el que em va ajudar a la basal és el contacte... Sí, perquè tu el vas posar en pràctica, eh? Tu et vas formar sí. i després et vas posar en pràctica. Sí. Eh? Què et va ajudar? Molt al final no? De, dels final. meus anys de, de treball, però... Sí. A veure, em va ajudar sobretot perquè intuïtivament, d'alguna sí. manera, eh, les persones quan tenen una gran discapacitat, sobretot a nivell mental, eh, se pressuposa que no hi pot haver comunicació, no? Uh -huh. Aleshores, jo sempre havia intuït que sí, que la persona, des que neix fins que mor, té possibilitats de comunicar-se, no? Uh -huh. I aleshores, l'estimulació basal em va donar com eines per poder treballar, no? I, bé, moltes coses, eh, molts recursos a l'hora d'establir doncs, de, aquesta comunicació, que penso que és molt necessàries, no? Clar, és que la comunicació és important per a totes les persones, aquest llenguatge per poder-nos entendre, per poder tindre una millor vida, com deies tu, del dia a dia, no? I sobretot aquestes persones. Anem al carrer, aviam què en pensa la gent de com hem de tractar les persones amb demència, les persones amb gran discapacitat. Aviam què diuen. Bueno, jo crec que principalment amb molt carinyo. Amb molt carinyo, molta, molta comprensió i després suposo que s'ha de tenir una mica d'ajuda de, de de fora també, sí. eh? No és que tota és poca per a ells. Molta molta estimació uh -huh. i molta molta paciència i també eh ajudar a les persones que s'encarreguen de de la seva cura i del seu cuidar penso que haurien d'haver-hi pues, eh, llocs especialitzats per, per poder, no sé, juntament amb els familiars, eh, poder tractar el tema, no? perquè necessiten pues, molt, penso que, que estar amb ells i, i poder ajudar-los i, i anar pues, no sé, fent memòria eh, amb ells perquè no, no la perdin del tot, no? que aunque sigui una, una malaltia que bueno, al final doncs, pues, eh, ja tota la memòria i tal, Penso que, bueno, que si hi haguessin doncs, centres més especialitzats, no?, en aquest, que no sé si els hi ha, eh? o sigui, jo per el que sé, em sembla que no n'hi ha molts, no? però bueno, eh, penso que se li hauria d'ajudar així, no? eh, juntament amb els familiars, que hi hagi doncs, centres especialitzats que es pugui tractar aquesta, aquesta malaltia. Doncs pues ajuda, eh, molt amor i que estiguin a tothom al seu costat, sobretot això, la gent propera està amb ells per no perquè recuperin la memòria d'alguna manera, però bueno. Lògicament, la part mèdica que et pot orientar el metge, com qualsevol malalt, necessita el recolzament emocional i en el cas de l'Alzheimer, doncs, una dosi suplementària perquè en aquest cas diríem que es converteixen com en uns infants i aleshores necessiten molt més suport i això és, doncs, és una tasca difícil i m'atreviria doncs, a afegir-hi que aquesta persona que dona suport també necessita uns quants que donin suport a la que dona suport. Bueno, aquí hem sentit alguns comentaris, doncs, uns llocs especialitzats, amor, carinyo, apropar-se... Perquè ho entenguem tot una miqueta, a mi m'agradaria que comencéssim a posar eh, casos, exemples, no? Exemples de com, com, com heu treballat, com es pot treballar, per exemple, Montse, tu, eh, que havíem deixat el tema, com tu has pogut treballar i quin resultat has pogut eh, obtenir amb l'estimulació basal amb la gent que has tingut? A veure, una de les coses fonamentals que em va ensenyar l'estimulació basal és a interpretar la manifestació no? de les persones amb gran discapacitat, uh -huh. perquè amb les demències doncs, hi ha molts comportaments que no acabes d'entendre. No? Per exemple, els moviments repetitius, uh -huh. criden... O sigui, poder entendre que és una manera que la persona té d'experimentar-se a si mateixa, a mi em va ajudar molt. No? Uh -huh. Aleshores, també el tema de, de l'abordatge. Quan comences eh, qualsevol tècnica o qualsevol... A veure, l'hora de llevar-los, l'hora de... És, eh, a veure, molt important com mentres amb la persona, no? Quin és el Clar. primer contacte? Perquè això determina que després Uh, tot el procés sigui molt més fàcil i molt més gratificant, tant per la persona com per tu mateixa, no? Clar, com a professional. Perquè aquí, Anna, l'important seria primer veure d'aquestes persones quines són les necessitats i com, com, diguéssim, ho mostren, no?, per saber dir, vale, ara sé que necessita això, com mm -hmm. jo puc ajudar el, seria. Mm -hmm. Per exemple, seguint amb l'exemple que posava la Montse ara, Uh, tu pots entrar en una habitació i dir-li a un senyor Vinga, que t'has de llevar, comences a tocar, i l'home sí, es sí. pot enfadar. Eh. Llavors, una actitud seria dir "Ostre sí que està de mal humor avui, clar, i l'altra seria. seria el més fàcil, sí. perquè jo tinc no, unes coses a fer, i l'altres és dir que podria ser que no li vingui pots de gust llevar-se encara. Clar, o potser llavors... jo l'he tractat d'una manera que no li agrada. Clar. I a vegades és tan senzill com uh, intentes, no vol, doncs deixa el que ja hi ha altra gent mm. que necessita ser atesa sí, sí. i tornes a cap d'una estona i potser aquest problema ja no hi és. Aquella ja no hi és. persona potser necessitava simplement descansar, uh -huh. però no et pot dir, escolta'm, que encara necessito descansar no una mica. No t'ho pot comunicar uh -huh. i t'ho demostra d'una altra manera. No? Exacte. Clar, uh -huh. Aquests casos, uh, Míriam, els podem veure molt pràcticament amb aquestes persones, no? potser uh -huh. per moviments o per moviments bruscos uh -huh. o perquè criden o no perquè s'enfaden. No? I uh -huh. Això és una demostració que algú els hi passa, sí. que no és agradable i per això l'estimulació basal sí. ens ajuda a poder reconduir això. Sí, sobretot ja bueno, hi, hi ha unes entitats no?, que clínicament en diem trastorns de conducta, trastorns sí. psicològics associats a les demències uh -huh. que en la gran majoria de les situacions es resolen amb medicació i medicacions doncs que tenen uns efectes secundaris determinats que sí. fan doncs que eh, es perdin certes capacitats, perquè hem d'entendre que que poder no no poder hauríem de canviar certs conceptes, no? I sí. treballar la demència no com una malaltia, sinó treballar de... anem a veure quines capacitats té aquella persona, no? Que té aquesta, reforçar que conviu amb la demència, no? anem a reforçar-les. És clar, sempre eh, nosaltres entenem i jo crec que ens hem de quedar des d'aquest punt de vista, des d'aquesta perspectiva, no? que seria el que mm -hmm. comentàvem de l'atenció centrada en la persona i, lo, i que la basal ens faciliti i ens dona moltes estratègies clar. per fer-ho així, mm -hmm. que és darrere d'una un, manifestació, darrere del que nosaltres en diem trastorn de conducta, darrere d'un trastorn afectiu, una depressió, una ansietat, què li està passant a la persona realment que li pugui estar afectant amb el que nosaltres puguem fer alguna cosa. No? Un cas és l'exemple que posava en elles, un altre cas podia ser l'exemple d'algú que, que, que veus que no menja, li deixes el plat sobre la taula, te n'adones que la persona bueno, ja ha, anat al, ja ha anat lavabo, ja se li ha canviat el bolquer, no té per què passar res, el menjar li agrada, està calent, tot està perfecte. En principi està bé. I en principi està bé. Què està passant? Que la persona no està menjant. Si tu no ets capaç d'entendre la situació i posar-te en el lloc d'aquella persona i de pensar que poder hi ha alguna cosa que ell està manifestant com a necessitat i tu no ets capaç de traduir-ho, aquella persona es pot quedar sense menjar ah. aquell dia i potser també per la nit, fins que millor algú pot pensar, doncs anem a portar-lo al metge perquè pot ser que tingui algun problema. Clar, clar, clar. I el millor tan sols és que pot ser que no arribi als peus al terra i que necessiti que tu l'acomodis perquè mm -hmm. no se senti a gust, perquè hi hagi una part del seu cos que clar, ell no identifica. Clar, una altra persona no? et diria, escolta, m'acosta'm una mica més, que estic incòmode. Exacte. Exacte. Però això tan fàcil, que aquestes persones no t'ho poden, amb el seu llenguatge, no t'ho poden mm -hmm. transmetre, i amb l'estimulació basal ho podem arribar. Aquesta mm -hmm. estimulació basal, Anna, eh, és, és continuada, a ser continuada? Com funciona? Uh... Volies afegir alguna cosa, eh? Sí, que ara m'ha vingut al cap un exemple de, de un, a la residència on estava sí. la Montse, d'un senyor que hi havia, per lo que deia la Míriam, dels trastorns de conducta, sí. no? molts problemes amb ell i, uh -huh. i se li havia de donar medicació perquè se'l pogués dutxar, perquè si no repartia molts sí. cops a tothom. Se'l donava medicació potser per sedar. Sedar-lo per vale. poder-lo dutxar. Sí, sí. Clar. clar, és ah. medicació que té un efecte sedant, clar. en la majoria de casos a partir d'una observació més basal de, bueno, en quin moment aquest senyor manifesta un rebuig i un enfado. Vam veure que era just en el moment de posar-li la crema hidratant i vam pensar què pot estar passant quan es posa la crema hidratant, doncs pues que poder estar freda. Uh -huh. Es va ser canviar la crema hidratant per oli d'ametlles i uh -huh. ja es va acabar i es va acabar el problema. No? Per lo que, mm. bueno, que explicava mm. la Míriam, que a vegades és, bueno, la solució no és potser un medicament, sinó Clar. posa't al lloc de l'altra persona. Què pot estar sentint mm -hmm. quan mm -hmm. se li està oferint aquestes coses d'aquesta manera determinada? Clar. Que per tu poder la crema hidratant és perfecta, però mm -hmm. el que per tu és perfecte aquella... per aquesta persona poder no ho és. Clar. I aquí el bo també és, Míriam, que gràcies a l'estimulació basal podem reduir part de la medicació. Doncs. Clar. Evidentment, nosaltres... Eh, tenim diverses experiències que també podem demostrar que amb, amb la intervenció, amb l'estimulació basal, el que, uh -huh. el que aconseguim és reduir, doncs, a, sobretot, medicacions que tenen a veure amb aquests trastorns de conducta, antipsicòtics, uh -huh. medicacions antidepressives, també que tenen a veure amb un estat d'ànim. Si, si el benestar de les persones amb demència, i bueno, dic demència però passaria per qualsevol benestar de qualsevol persona amb algun tipus de, de situació uh -huh. determinada, Passa o o ve arran de, de la qualitat en la relació amb les persones mm -hmm. del seu entorn. Clar, clar. Al llavors, clar. si aquesta qualitat és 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 alta, eh, es redueixen eh, la gran majoria de manifestacions mm -hmm. inadaptades, que en diuen també, sí, que és un sí, altre sí. un altre un altre problema, no, un altre aquests problema trastorns fos. adaptatius. Clar. Els trastorns adaptatius, una persona amb discapacitat, la gran majoria de vegades venen donats per l'entorn. Clar. no per la persona amb discapacitat. Clar. I aquí també, suposo Montse, moltes vegades el que ens trobem quan trobes en el cas aquest de la crema, d'aquesta persona que trobava fred, llavors us facilita també la feina, perquè sí. ja saps com treballar, ja saps que aquella persona quan fa aquella acció ja saps com poder cobrir la seva necessitat. Bé, aquesta persona la recordo perfectament sí. perquè era un cas de llibre, eh? uh -huh. o sigui era per aplicar uh -huh. la basal, perquè realment havies d'estar molt present Clar perquè cada dia era diferent. És a dir, uh -huh. un dels conceptes que a vegades ens, ens perd és que pensem que, que la feina sempre és igual i no amb la gent. Uh -huh. I aquest senyor, doncs, depèn del dia i, i també tenia uns moments que, es, que t'avisava que estaves al límit. Uh -huh. Clar, el que passa és que això et demanava doncs, molta atenció, no? Està molt al present Clar. i està doncs, a la guait, no? Clar. I més casos, per exemple, que tu t'hagis trobat o us hagi trobat, casos pràctics que doncs, l'audiència i els espectadors puguin dir Ostres, que curiós, no? Per exemple, això, fets de, de menjar, de dutxar-se, de pentinar, de girar-se al llit, serien casos molt quotidians, no? Uh -huh. Casos molt senzills, com reconduir-los, de fer uh -huh. aquestes accions amb l'estimulació basal, és possible fer una bona feina sobretot que el pacient estigui ben cuidat, no? Uh -huh. Clar. Sí, sí. Per exemple, mira, puc posar un exemple gràfic? Sí. Em puc moure? Una miqueta, mentre no t'emportis el micro. Fins a arribar a la mídia. Per exemple si la Míriam ha de menjar i ella no comprèn que ha de menjar, uh -huh. sí? Jo sí, podria, sí. per exemple, eh, puc agafar... Ara ens, hi hem de posar una mica d'imaginació. La posem, eh? va, imaginació. Va, posem una mica d'imaginació. Eh, la Míriam, jo agafo la forquilla sí. i la Míriam m'agafa a mi, la sí. cullera, d'acord? Jo agafo uh -huh. aquí el plat, apropo... I li fas l'acció quina diferència hi ha entre donar de menjar així i donar de menjar així. Quan bueno, que ella hi participa, no? I participa més que participar. Clar, clar. Ella mana. Clar. Ah quan ell en tingui prou, Perquè què si farà? Clar, fora. Clar. I quan Ostres. ella en vulgui més, què farà? Ostres, pot ser un cas molt senzill, molt pràctic, mm -hmm. llavors, bueno, dona, i a més a més, dona més autonomia i més independència a aquesta Exactament. persona, no? Exactament. Clar, És i, i, i augmenta la qualitat de vida. Ah, que clar. és el que a les famílies o a les famílies més ens preocupa. Sí, sí, sí. Clar, ara farem una petita pausa, després també en parlarem, de, no tan sols a la pròpia persona amb aquesta gran discapacitat, uh -huh. sinó a l'entorn familiar. Després en parlarem perquè millora la qualitat de vida de la persona amb gran discapacitat als tra propis treballadors com la Montse uh -huh. i a l'entorn familiar. Uh -huh. Fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Doncs tornem d'aquesta petita pausa. Avui estem parlant de l'estimulació basal i, com sabeu, sempre a la segona part ens acompanya en públic. Avui ve una gent molt engrescada, molt motivada i fins i tot ve la Maria que ens ve fer una reivindicació. Li deixem que faci aquesta reivindicació i després segur que tenim molts més comentaris. Eh, Maria, breve i preciso. Ja? Sí. Bueno, me dirijo al gobierno. Yo soy María González Hernández. Me dirijo a Adelaide Barba. Que tanto está arreglando de tantas cosas, pero no está arreglando nada, solo se está arreglando los bolsillos de los demás. Ellos tienen derecho de, de subirse su sueldo. A nosotros, a, a los pensionistas, los quita el sueldo. Por ello, um, estorbamos todos, estorbamos todos. Por ello, los moriríamos ya. ¿Pero qué sería? ¿Quieren los niños? No los quieren. Porque cuántas yayas hay. Eh, con, manteniendo a una familia Con una poca de pensión que hay les tenía que dar un poquito De reparo eh, Porque no tienen razón No se ponen de acuerdo ni ellos ¿Cómo los van a poner de acuerdo a nosotros? Lo que tenían que ir todo afuera Si cayeran por mi mano Eso iban todo afuera, sobre todo el Rajoy El eh, de las barbitas Que ofrece mucho Pero da poco Mira María, la semana pasada justamente Vemos está hablando de la pobresa amb la gent gran i és raó doncs, que la, les pensions cada vegada van més a baix i moltes vegades els pensionistes, com vosaltres sabeu, doncs, han de passar part de la seva pensió a, a fills i a nets. Uh, Maria, pots passar el micro cap allà? Perquè ya ja, ya ya ja està, ja, no digo más nada. Ja està, ja. Y no, de no, los sí, jóvenes, no ay, se dice hay, nada, pobrecico. otro día hablamos de los jóvenes. Un poquito de los jóvenes, déjame hablar un poquito, jóvenes, ah. brev, ah. un poquito de los jóvenes que me da mucha pena. Ah, pero breve, rápido, eh, Maria. No, dos, Venga. tres minutitos. Venga, va, rápido. A ver, se arreglaría mucho el país si le dieras trabajo a los jóvenes Están amargados, están aburridos, amargando a los padres, amargando. Por favor, subirle la pensión a los jubilarlos, porque tienen mucho a su alrededor para darles de comer. Y pedirles mucha salud, que suerte a nosotros están saliendo adelante. Tened un poco de compasión con estos jóvenes, no suda lástima. Claro, vosotros tenéis los vuestros colocados, coméis con cuchillo de, de oro, tenedos de oro. cuchara de oro, ahora en las navidades, es que no tenga para comer, pues mira que se fastidie. Vale, María, eh, vale, vale. No un aplaudimen a la María. No queréis a los niños, Venga. no los queréis. María, vamos a pasar el micro cap allà. Vale, aquí anem a un altre tema que justament veurem avui, la estimulació basal, perquè aquells senyors i aquestes senyores d'aquí van estar cuidant 5 5 gavis, no? 5 gavis. A Costa és més el micro, el seu nom? Yo le hablo en castellano. En castellano. En castellano en catalán, ah, pero mío, pero a... me cuesta un poquito. Ah, más. Que es el micro porque no sí. ni catalán ni castellano. No, castellano. Vale, vas, vas, estuve cuidando cinco aves. Cinco Nosotros ancianos, hemos ¿no? cuidado a cinco aves. Sí. Cinco. Mi madre con demencia de 20 años. Uh -huh. Al final ya no nos conocía ni no hacía nada. Mi hermana, que está aquí, y yo, en las que nos cuidábamos de ella, las teníamos por temporadas. Y había días que, claro, no, nos, no podíamos con ella. ¿Y atrás os encontráis alguna apagado con decíamos aquí, que era difícil que sí, no mucho, mucho. nos podíamos comunicar y cómo lo cómo os duchamos y cómo los oh, Con mucho cariño, claro. con mucha paciencia, uh -huh. con tener mucho... pasarle la mano y bueno, si ahora no quiere, bueno, pues después de aquí un rato ya querrá. Claro, pero es lo que decían aquí, que decían que igual no cal insistir si no no no, una estona, ¿no? no, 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 no. Eh, por ejemplo, cuando le decíamos de ir al lavabo, decía que ¿por qué? Que yo que sabía si ella tenía que ir al lavabo. Claro. Porque Claro, ella no, no, nosotros ya sabíamos las horas que tenía sí. que ir al lavabo, uh -huh. pues pero ya no sé la llevábamos. Ella no volía, ¿no? No, ella decía que por qué tenía que ir al lavabo, que ella no tenía que ir al lavabo. Digo, sí, tú tienes que ir al lavabo. Y la llevaba y hacía su cosa Y entonces cuando terminaba decía, ¿ves cómo sí que la has hecho? Claro. ¿Y tú cómo lo sabías? Digo, hombre, porque yo lo sé. Sí, sí. Yo sé las horas más o menos cuando tú tienes que ir al lavabo claro. y cuando tienes que comer y cuando Muy tienes bé. que beber agua, porque ella no pedía ni agua. No, nada. Ella ni pot, no pedía nada. Y puede pasar el micro de darrere aquell aquel señor ¿sí? Vostè també es va trobar a la mateixa situació. Eh? Bueno, sí, és que jo soy sí. el marido. Vostè és el marido, molt bé. Sí, Llavors, que... suposo, el seu nom... Espera, Pedro Menchero. Espera, suposo que a vegades es devia trobar, i com ho fem? I, i, i ara què, què fem, no? Moltes. Era una bastanta desesperació. La, me la meva mare, 25 anys, amb una embòlia. Al final, cadira de roda. Sí, sí. I, I després la meva sogra va morir a 106 anys. 105. Sí. 6. Sí. 106. Sí, sí. I bueno, pues lo que deia aquí una de les seves filles, pues les hem passat molt canutes. Clar. I ens tenien de fer creus perquè no sabien com... Cómo com atacar, com, com ajudar-la. però, tractar, no? Però al final eh, hem tingut de, de fer de tot per poder-lo fer. O sigui que era com, com, un, com un nen petit sí, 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 d'un mes mm -hmm. que serà de fer de tot, doncs pues així teníem de fer nosaltres amb aquesta, la meva sogra. Clar, Clar el que està dient vostè... Però vaja, està... millor que jo podríem... Podrien, podrien dir-lo les seves filles. Clar, clar, clar però vale. eh, moltes vegades la meva dona tenia d'esperar-me que jo arribés del treball, ajuda, portar-la i portar-la al lavabo, Clar. i donar-li de menjar i fer-li tot. Aquí el que estem parlant que estem parlant és que si vostès tinguessin eines, si vostès tinguessin aquests recursos de com poder tractar, que és el que estem parlant avui, sí. seria fàcil un, o més fàcil per tots. Sí. sí, sí. Anem sí, sí. sí, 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 a seguir sí, parlant sí. a la taula. Això sí. hauríem de posar-lo en tela de juicio pues, gent com va dir la senyora Maria, sí. gent que es preocupés sí, de, de donar-nos una mica d'idea de com s'ha de fer, ha perquè nosaltres no hem tingut d'espavilar. De clar, clar, clar. Però Molt bé. De... Moltes gràcies. Aquí hi, ha, aquí hi ha dos temes que tenim sobre la taula. Una, que l'estimulació basal hauria d'arribar a tots els professionals sanitaris, no, Anna? Com ho sí. tenim actualment? Ho tenim... Bé, bueno, comença... A utilitzar-se en alguna facultat de fisioteràpia, per exemple. Mm -hmm. Comencen a haver-hi demandes a, a infermeria, a alguna facultat d'infermeria, no? però costa molt. Costa molt. És, però si el resultat és tan positiu, com és que no comencem a entrar en aquests espais de formadors mm -hmm. que poden mm -hmm. donar aquesta qualitat de vida a l'entorn social? Mm -hmm. Seria el camí, no? I fins i tot podria ser, com diu aquest senyor, que podria ajudar a tenir eines als familiars? Mm -hmm. Clar, i tant. Evidentment. Sí? Um, digues, digues. Les famílies, els, com els cuidadors principals, necessiten de tota una sèrie d'estratègies i maneres de gestionar també no només la cura del seu familiar, sinó també de situacions que ells mateixos com a familiars deurien passar en tot aquest transcurs no, de la Clar. malaltia. Clar. Eh, seria molt beneficiós, seria fantàstic i seria... Jo vull pensar en que no ha de ser en un món tan ideal, sinó que en algun moment hauria de ser en un món real. Un món real, clar, clar. De, de crear doncs, aquestes figures que, plenes amb una maleta de diferents instruments i diferents intervencions, ens doncs, poguessin anar per les cases i que clar. poguessin ajudar. Eh, i, clar, i, ja. clar com, diu, com diuen ells, no es van trobar en aquesta situació. Ja. No, no, no. Jo, jo crec, Montse, que el que dèiem abans de, de la pausa ja estem parlant, a l'entorn familiar aquesta eina, l'estimulació eh, basal, també pot funcionar molt bé, no? Sí, perquè, clar, jo el que conec més és el camp de les residències sí. mm -hmm. i, i sempre hi ha com més suport dins una residència perquè és un equip no, de treball, mm -hmm. però les famílies jo crec que estan com, com molt soles no, en aquest procés. No? Mm -hmm. I, i aquests recursos poden ajudar molt eh, en petites coses que faciliten el tracte i, el, i la cura, no? Mm -hmm. Vull dir que tampoc és que es necessiti grans recursos, sinó que a vegades és comprendre, doncs, això, que si en aquell moment eh, no hi ha una predisposició i la persona té una actitud agressiva, doncs, mm -hmm. parar i dir, doncs, bueno, dintre d'una estona... I... Tornem-hi una altra vegada, no? Clar, però això, l'important és, és estar format. Tindre aquesta formació, no, Anna? L'important és aquesta formació. Com, com podem uh -huh. tindre aquesta formació, tant a nivell professional, tant a nivell individual? Uh -huh. eh, en principi, ara, de moment, a, a Espanya, diguéssim, som quatre formadors d'estimulació de, uh -huh. basal i ara estem en procés de formar deu persones més de cop, de diferents punts d'Espanya, perquè realment la demanda que hi ha ja és molt gran, o sigui... Ja, hi ha molta demanda, sobretot a nivell de geriatria, de residència uh -huh. geriàtrica per per tenir formació, perquè els, els professionals desitgen tenir aquest recurs per atendre els avis i llavors hi ha bueno, doncs com un, un, procés, uh -huh. un procés formatiu dins del que és. Hi ha un parell de diferents cursos que es poden fer per aprofundir cada vegada més. Um, normalment oferim que en els cursos poden venir familiars, de la a mateixa bé. poden ser compartits, perquè la basal no és un concepte per fisioterapeutes o per auxiliars uh -huh. o per infermeres o per psicòlegs, sinó per tothom que tingui aquesta necessitat de trobada amb una persona que no es uh -huh. pot comunicar verbalment. No? I, I és fàcilment aplicable, la basal, amb tot aquest col·lectiu de persones, quan sí, necessitem uh -huh. molt d'estudiar, molta preparació? Mira, uh -huh. jo sempre dic que la basal és un concepte de crisi, uh -huh. perquè només necessites uh -huh. les teves mans i hi ha alguna cosa molt important, que això és potser el que a vegades és més difícil de trobar a nivell professional, que és l'actitud d'escolta. Sí. Perquè tu has de tenir ganes i tenir la suficient predisposició per escoltar, ostres, què pot necessitar aquesta persona I això els familiars ho teniu més. més. Però els professionals Costi ens mica, han no? de treballar una mica més. Ah, en escoltar general. i paciència també, no? Paciència uh -huh. per poder arribar. I sí? la tranquil·litat de dir, Clar. Si no ho trobo avui, ho trobaré demà. Sí. No? Que, que, com deia la meva iaia, qui fa el que pot no està obligat a més. Som-hi, no? Mica en mica. Acosta's el micro. Mucho cariño, mucha animación, dale muchos besos, que es lo que ella quería. Cuando la besaba y la cogía, la abrazaba, ella ya le veía en la cara que cambiaba. Sí, se ponía muy contenta, clar, se, clar. reía y esto, y la, la hacíamos mucho reír. Mm. Y, mi, y mi nieto la hacía mucho reír y ella disfrutaba, aunque no, no lo entendía porque ella se reía pero no sabía de qué, mm. la clar. verdad. Clar, això és molt important, l'amor, el carinyo, mm. el, el contacte. Llavors, moltes vegades els professionals, quan esteu formats, a vegades es diu, sí, si estic format, però no tinc temps d'aplicar-ho, no? Tinc coneixement i no tinc temps. Tenies temps, Montse? A veure, el temps és, és un cavall de batalla, eh? Sí. Perquè, o sigui, sempre em falta de temps. El que jo vaig arribar a la, a la conclusió que, que la importància no és la quantitat, sinó la qualitat d'aquest temps, no? És a dir, no és el mateix estar rentant un avi i pensant el que has de comprar a la tarda que estan allà amb els cinc sentits, no? I i donar-li Exacte, en aquells moments està present i i atent a la a la a la recepció que fa de la teva intervenció i el que et respon, no? Sí, perquè probablement el que tu en aquell moment pots observar i pots averiguar t'ajudarà per després fer-ho tot molt més ràpid. Vull dir, el, el, moltes vegades no, ens venen moltes demandes de gerocultores que ens diuen doncs, problemes a l'hora de fer la higiene en aquest senyor doncs, perquè l'aigua no la recep, no la, no la percep bé o perquè no la, no la rep bé i es mostra agressiu. No? Um, a vegades, tan, amb, amb una estratègia eh, determinada, a través de l'estimulació basal pots aconseguir que aquella dutxa, mm -hmm. que la, la gerocultura s'hi baralla durant més de 20 minuts, en 5 minuts es resolgui d'una manera satisfactòria tant per la persona que l'ha rebuda com per la persona que la fa. I això dona molta satisfacció i és un gran benefici tant per al, al, al pacient com per al professional. Que a senadora llavors, que ha de deixar, que és una altra de les coses, no? has de deixar la maleta de tot el que has après. Clar. I, I aquí, Miriam, l'important és el que estàs dient tu. No tan sols que sí eh, per al pacient, per la persona afectada, sinó per al propi professional que troba les eines, troba el recurs i treballa millor. Exacte. No? L'atenció que sí, està individualitzada i sí, més personal. Exacte, sí, sí. Um, nosaltres podem dir que, que dintre d'on on estic treballant, el, les, la, quan s'ha treballat amb estimulació basal, s'ha percebut um, amb diferents qüestionaris relacionats amb sí. l'estrès laboral com les persones eh, no només disminuïen l'estrès laboral, sinó que a més a més se doncs, sentien més realitzades, se sentien menys cansades emocionalment perquè la feina d'atendre una persona amb pluridiscapacitat doncs, és una feina que esgota. Per tant, doncs, quan tu veus que la teva feina té una resposta i que la resposta és positiva i que i que et dona un sentit al que tu estàs proposant i estàs fent, i és una resposta que no ha de venir només de tu, mm. sinó que és un diàleg, doncs aconsegueixes el, el, bueno, estimar la feina. No? Que Clar. al final, jo sí. crec que, que aquesta feina és, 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 una, és una qüestió que s'ha d'estimar, perquè és que si no és molt difícil, igual que vosaltres. No? te l'estima no... Hi ha un moment que diu, ja no, digo, ja més. no puc més, però... A veure, el micro a la senyora del costat, sí. que diu que hi ha un moment que ja no pots més, no costis sí. més el micro. Hi ha, hi ha un moment que ella ja diu, jo no puc, ah. que a mi se m'acabava la força, de veritat, eh? Jo no estic uh -huh. tampoc gaire bé, i hi havia dia i hi havia hores que jo no podia més, uh -huh. perquè tens de pensar en bé per ella i tu fer-lo tu, viu per tu, per la que està al seu costat, uh -huh. perquè ella ja Uh -huh. Pobreta ella no era muy agresiva, agresiva, ¿eh? no Algunas cosas cuando tenía de nada bañarla y eso, ella sí. decía que siempre estaba limpia. Sí. Yo estoy, sí, sí, sí. yo estoy, yo no. Y gustaba, claro. gustaba una mica eh, de portarla Custaba. y de hacerle. Después estaba contenta. Mm. Sí, yo le decía, mamá, mira qué guapa que está, ¿ves? Ay, qué olorcito. Y ella reía y contenta. Uh -huh. claro. Y siempre ella con la manía de nace a casa se va. Mm. Ella no me esboleaba ¿no? a casa se va. Mm. Y yo le decía, si tú estás a casa, te vas. Yeah. Y ella falla así, miraba. Y falla así. No, yo no, yo deía, clar, no, no, que no, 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 no. Así. No, no, no. Yo això... le decía, mamá, yo soy tu Acostes hija. El micro, señora. Soy tu así. hija Pilar. Y yo te estoy cuidando porque tú ya eres muy mayor. Y, y si tú. Yo sola no puedes estar, yo te tengo que estar cuidando. Ah, sí, hija mía, pues mira que Dios te lo va a pagar. Ella, había ratos que ella te. Lo que tú le decía, iridesa. ella lo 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 admitía, eh, muy bien, sí, sí. y te daba la gracia y todo. Mm. Clar, y la veia aquí... tan contenta riéndose, siempre con mi marido, siempre le tenía la risa a la boca. Molt bé. Aquí el que veiem que, clar, és una situació mmm de dia a dia, setmana, mesos i pot acabar eh, esgotant el, el propi cuidador. I això és important, doncs, l'estimulació basal també, perquè puguin treballar i puguin donar millor aquest cervell. Vosaltres creieu que cada vegada s'està aplicant a més llocs? I tant, sí? per descomptat. Mm. El que és difícil és eh, sistematitzar i generalitzar. Uh -huh. Sí que eh, jo em trobo en moltes residències que tenen molta il·lusió per implementar realment la basal com a, sí. com a concepte de la casa però generalitzar un aprenentatge és de les coses més complicades mm -hmm. que hi ha. I una mica la pregunta que ens feies abans del temps, sí. jo crec que també va relacionada amb això, no? Mm -hmm. No tinc temps, perquè, doncs, Clar. perquè he de fer les coses d'una altra manera mm -hmm. i com que ho he de fer diferent lògicament, això requerirà més temps d'entrada, al principi. Al principi, però qualsevol, el Exacte però en tot aquest procés, no? que és el, el quadrant de Maslow, de l'aprenentatge, no? Sí. el primer soc expert i em sento insegur, mica en mica, mm. i cada vegada hi he de pensar menys, Clar. i cada vegada... En tot aquest procés hi ha molta gent que es perd pel camí, perquè el dia a dia se't menja. Clar. Perquè és cert que la realitat és molt complexa, sí. no? No, i els hàbits de funcionament. És a dir, eh, ens uh -huh. costa molt acceptar el canvi. És a dir, quan has fet una cosa... Per exemple, quan aprens a conduir, sí que estàs al cas uh -huh. de, que has de posar els intermitents, però quan ja ho saps fer, ho fas automàtic, no? Uh -huh. I amb les feines, uh -huh. encara que siguin persones, arriba un moment que també automatitzes. I aleshores, uh -huh. canviar això és un procés llarg, no? Uh -huh. Però clar, aquest procés llarg són, jo penso, uns objectius, marcar-se uns objectius i pensant que si treballem l'estimulació basal podem reduir el temps d'estar aquella persona i li donem més qualitat. Sí. Mira, un, recordo un equip d'infermeres sí. que per, per convèncer les seves companyes el que van fer va ser gravar tranquis una higiene sí. de manera estàndard. La van gravar tal qual. Us gravem, vosaltres us treballeu, no, no us hi fixeu pas i van cronometrar quants minuts havien trigat. Llavors elles van fer exactament la mateixa feina, però com que acabaven de fer el curs van fer-ho a la manera més basal, eh, el temps que van trigar va ser exactament el mateix i la resposta d'aquell senyor no tenia res a veure. Va, inclús va arribar a parlar, que feia setmanes que no parlava. Sí, sí. Va participar, va estar més actiu, va estar més despert, fins a arribar a parlar i tot. No? Llavors, és una imatge val més que quatre, no? O que tant, ja tant. et poden explicar, si tu ho proves i amb el teu entorn immediat veus, ostres, aquesta persona realment està diferent, això et pot engrescar molt a posar-t'hi. Però sempre caldrà aquest esforç d'entrada de, vinga, jo sé el que vull, aquest objectiu, no? Clar. De, vinga, vull aconseguir això, perquè si això ho he fet un cop, és que es pot passar més vegades, mm -hmm. no? I com a Clar. professional és esforçar-t'hi. Aquí mm -hmm. el, que hem, el que hem de fer també, Anna, Montse i Míriam, Difusió, fer difusió, fe uh difusió -huh. de la bassal, de l'estimulació basal, que dona bons resultats, no és una imaginació, és una realitat i la Montse, tu has pogut fer palesa sí, sí, tu a nivell sí. de formació i mirem a nivell neurològic, o sigui, com com podíem fer aquesta difusió? Com podíem arribar més? No sé si com aquest vídeo que estàs dient tu, no? Uh -huh. eh, fer uns vídeos doncs perquè pogui arribar a les residències i dir, mira, eh, l'exemple pràctic és aquest, no? Com uh -huh. ho podríem fer? Eh, Míriam? per arribar sí, a aquesta difusió, eh? Sí, suposo que que és qüestió de, bueno, d'aquella gota, no? Que sí. que permanentment va caient sobre la pedra i fins que al final hi fa un forat. O sigui, és que és mantenir una perseverança i que realment la difusió la la poden donar resultats. És que no cal venir a, a parlar massa, sinó que tu el que has de és de ho Quan ho veus, exacte, quan tu reps la primera situació que canvia amb la basal, ja no pots pensar en una altra cosa. Sí, ja no pots tornar enrere. Ja perquè tornar perquè enrere veus. ja és immoral, inclús. Clar, clar. Saps? Llavors és com que dintre del teu cap fa, fas un canvi tan bestial que no només t'afecten a la feina, eh? t'afecten inclús a nivell personal, sí, perquè, perquè et descol·loca i dius, bueno, és que la, la visió que tinc de tot plegat m'ha canviat completament, no? Mm -hmm. Llavors, doncs, eh, és a partir del que vius, i quan ho vius i ho veus, la difusió ja hi és, perquè més i si més persones ho viuen i ho veuen, doncs més persones tindran ganes voltant. de fer aquesta formació. Clar, clar. Tu, tu, Montse, et vas enganxar també? Sí, quan com vas començar l'estimulació basal ja no la vas deixar, no? No, no, perquè és que donava tant sentit a la meva feina i a ah. més a més a, a era tan... o sigui, m'aportava tanta compensació uh -huh. que d'alguna manera, bueno, és, que dius, és el que dius la Míriam, no? Ja sí. no pots tornar enrere. Uh -huh. Perquè ja, o sigui, d'alguna manera les teves actuacions a, a dins, a sota, ja hi ha la intenció, no? Uh -huh. Uh -huh. Anaves a dir alguna bueno. cosa. Sí, que... És curiós que a vegades la les persones diuen, "Ostres, és que gent amb molta consciència, eh? Voldria fer basal, però no em faig prou." Però tu te la mires des de fora i veus que aquella persona té una actitud davant de l'altra que allò no és qualsevol cosa, vull clar, dir, clar. ja és un Passa que són a vegades no es pot mesurar, no? Però tu oh. ja ja té una actitud d'estar d'escoltar, de deixar temps a l'altre, de no jutjar un comportament per molt diferent que sigui de que això ja és moltíssim, molt. no? Si... No, no, tenim clar que l'estimulació basal és, és una eina que va bé tant el, propi pacient, els professionals com els familiars. Nosaltres ara anem a fer res, una petita pausa, perquè com sabeu sempre a la nit dels avis, l'envelliment actiu és molt important a l'oci i a la cultura. Aviam aquesta setmana cap on anem. Aquesta setmana al Museu Nacional de la Tècnica de Guitarrassa, inauguració de l'exposició Espais Recobrats els nous usos del patrimoni industrial català. L'exposició encara queda uns dies, però l'avancem. Es podrà veure a partir del 22 de novembre doncs aquí a la nostra terrassa, la mostra que reivindica els valors artístics, històrics, paisatgístics de l'arquitectura industrial, presentant diversos exemples de la recuperació del patrimoni febril a Catalunya, una exposició que cal que aneu a veure i a més a més, com sempre, exposicions itinerants, eh, bueno, temes tèxtils que anem veient en aquestes imatges. Per tant, recordeu, exposició el dia 22 de novembre, espais recobrats. Bé, bueno, ja quasi es bé estem acabant el programa. Eh, vosaltres, a la gent que ens està escoltant, a nivell professional, que que poden ajudar, que poden participar i que seria immoral, com deia la, la Míriam, saber i no implicant-se, què els hi recomanaríeu? Què, què faríeu? Què els hi diríeu? Que s'informin, no? Que s'informin o què? Va, a mi fas mal de preguntar-me, jo els hi diria que s'informin per fer un curs bàsic i que es deixin portar pel món de la basal, aviam si els crida. Els ha de cridar, els ha de reclamar. Mm. Míriam. Sí, que, que visitin llocs que s'està practicant l'estimulació basal, que coneixin professionals que, que, que estan formats i que, que els hi puguin explicar les experiències i les vivències que han tingut. Clar, no sé. Bueno, des del món professional jo diria que, que s'obrin, no? Vull dir que sobretot els d'atenció directa, com són els auxiliars i les infermeres, doncs que això, no? que entrin dintre, que s'informin, que busquin cursos, que pensin el que deia l'Anna, no? que a vegades eh, són petites actuacions que juntes fan un canvi de model, no? Clar. Que quan comences penses, oi, oh, és que això no arribarem mai perquè mm -hmm. és molt difícil, perquè no hi ha temps, perquè no tenim recursos, però que és començar, com deia, a no? la gota aquesta, que uh -huh. mica en mica doncs, va fent Clar. la seva feina. Molt bé. Vosaltres com porteu els idiomes? Sabeu idiomes? Esteu estudiant idiomes? Algum. Que ara no teniu temps amb la passada. No, us ho dic perquè mai és tard, mai és tard perquè la setmana que ve, a la nit dels savis, aprendrem idiomes. Gent gran, gent gran que s'està dedicant doncs, a estudiar idiomes. Tant pot ser català, el propi castellà, francès, anglès... La setmana que ve en parlarem. Ja veureu quina gent més engrescada que, com deia, mai és tard per poder aprendre i, sobretot, l'envelliment actiu amb els idiomes. Ens veiem la setmana que ve. Moltes gràcies. les persones mereixen ser tractades amb dignitat.